Avui al Vallès Educa... Acabarem el programa d'avui visitant dues escoles bressol de Terrassa per conèixer el treball de coeducació que es realitzen a tots els centres d'infants de la ciutat. Comencem! A l'últim reportatge d'avui anem a dues escoles bressol municipals a Terrassa, Tabalet i Somriures, per conèixer el projecte municipal que es basa en la coeducació i que està estesa a tots els centres. Però primer de tot, coneguem què vol dir coeducació i quins objectius té. La coeducació es pot entendre com una forma d'educar en la igualtat, en la no discriminació de gènere, en donar les mateixes oportunitats tant a nens com a nenes, i em refereixo a que hauria de ser la mateixa forma d'educació perquè és el model cap a on volem que vagi l'educació, no? Cap aquí, cap a no haver de dir coeducació, sinó que ja s'englobés a la mateixa pròpia educació. Per prevenir, per créixer amb una identitat no sexista i per veure que som tant els homes com les dones, els nens i les nenes, que hem de tenir les mateixes oportunitats i ha de ser la capacitat el que derivi o determini a què et dedicaràs, què faràs o com ho faràs. Totes les escoles, les 11 escoles bressol municipals que hi ha a Terrassa, totes tenen projecte de coeducació. És cert que algunes han fet una miqueta introduir molt més o treballar molt més aquest tema com a projecte transversal, però la base coeducativa, lingüística, tota aquesta, la tenim totes les escoles bressol municipals d'aquí de Terrassa. La realitat és que tothom està treballant el tema de coeducació. El treball coeducatiu a les escoles bressol de Terrassa s'ha anat implementant fins a convertir-se en un eix transversal dins de la vida dels centres. Així, aquest concepte pedagògic inclou des de materials didàctics i gràfics fins als jocs simbòlics i activitats que s'hi realitzen, passant per un dels elements cabdals, l'ús del llenguatge amb els infants i les seves famílies. Està present en el dia a dia en tot el que nosaltres fem. I aquesta és una part molt important que és la que més hem de cuidar perquè és la que és més fàcil caure en l'error fàcil perquè cadascuna de les educadores tenim una motxilla i pots caure en un error fàcil de fer alguna diferenciació, però és una part que s'ha de mimar molt, que és la part del llenguatge, de com ens adrecem als infants, de fer servir els grups, parlar de famílies, parlar d'infants, desdoblar el llenguatge. I a l'hora d'actuar dintre de les aules o dintre de l'escola, doncs posar racons que no siguin sexistes, vull dir, és incorporar la vida real, el que es trobarà a la societat, incorporar-lo a l'escola, en tema de materials d'experimentació, en materials de descoberta, en joc simbòlic, que també treballen a partir dels 2 anys, intervenen molt en els racons de joc simbòlic, posar tota mena de joc i tota mena de racons. I després hi ha una part que és de poder visibilitzar. Aquesta part d'eix transversal està molt bé, però aquesta és difícil que la gent la pugui veure des de fora. I llavors en aquesta escola hi ha com un interès especial en fer veure a les famílies el treball de coeducació que es fa. I llavors aquí ens fem servir d'altres recursos, com per exemple els contes, els personatges de l'escola. Sí que des que vam començar el projecte hem fet tot un procés, tot un camí. Potser al principi, els primers anys, que ens van posar com l'etiqueta, entre cometes, no?, d'escola coeducadora, doncs sí que vam començar a fer més activitats més específiques, donàvem a conèixer doncs, potser les dones pintores o les dones escriptores pel 8 de març, fèiem activitats molt més específiques. Però llavors, amb el pas del temps, te n'adones de que no volem la coeducació un 8 de març ni volem la coeducació un dia o a una hora determinada durant el dia de l'escola, no?, sinó que volem la coeducació com a forma d'educar, de forma natural. L'escola bressol és un espai on els nens i nenes comencen a desenvolupar les seves capacitats cognitives i de relacions socials amb el seu entorn més enllà de la família. És per això que treballa en una educació plural, respectuosa i no discriminatòria en l'etapa de 0 a 3 anys és molt important per a la formació dels infants i el seu procés d'aprenentatge. El 0-3 és una edat molt, molt maternal. Són infants que tenen edat doncs, molt materna, de necessitat
de la família. Sí que últimament per necessitat social, doncs, el 0-3 s'ha vist, doncs, amb un creixement molt important, no? Llavors nosaltres com a Escola 0-3 tenim aquest deure de fer visible aquesta forma d'educar, no? A vegades sembla que quan més petit és l'infant, menys se n'entera, no?, d'algunes coses, i és justament el contrari. Vull dir, com més petit és la infància, més possibilitats tenim, bueno, perquè és l'edat en què s'està formant la personalitat, és l'edat en què s'estan adquirint els valors, en què estàs creant la teva manera de ser. Llavors és superimportant que de 0 a 7 anys, que és quan es crea la personalitat de l'infant, veure quin model se li està oferint a aquells infants, i en aquest sentit l'escola bressol pot fer molt. Llavors crec que és importantíssima reivindicar aquesta etapa i la feina que es fa d'aprenentatges, de qualsevol dels temes que puguem parlar. Interioritzats en aquesta etapa queden bueno, per tota la vida, crec. El servei existeix, no és obligatori, no és una etapa obligatòria com a tal, però crec que tenim el deure i el dret de focalitzar sobretot la coeducació i l'educació en el respecte i en els valors en aquestes edats, que penso que és primordial. Canviar certs conceptes dins de la societat és un objectiu que implica esforç i temps. En aquest sentit, la tasca coeducativa a les escoles bressol de Terrassa és una primera pedra en el desenvolupament dels nens i nenes com a protagonistes d'aquests canvis. Hi ha un camí molt gran per recórrer, principalment perquè hi ha una part de negació de la realitat. Hi ha molta gent que quan es parla de que encara es fan diferències entre nenes i nens i que hi ha actituds masclistes, el fet de que la societat hagi evolucionat i que hi hagi algunes coses que han anat evolucionant a millor fa pensar que és que ja s'han eliminat. I no és veritat, hi ha moltes coses, no? I fins que la gent, el primer pas, no sigui de dir és veritat, encara hi ha coses per canviar, podem començar a fer petits passos en el moment que entenguem que és que no tot està fet. Si, bueno, si moltes escoles, si anem tothom cap aquí, segurament en un futur, o potser és el meu desig, o potser és la meva utopia de vida, segurament en un futur, doncs, potser podem crear una societat una mica més respectuosa, no? I deixar de veure en aquestes edats d'adolescència aquest moving que estem veient cada vegada més, aquestes notícies que són desgarradores. Penso que el 0-3 és essencial. I això és una base que, encara que tu no te'n recordis del que has fet a 0-3 anys, ho tens a dins interioritzat. Vull dir que és importantíssim, és el que diem, que puguin jugar amb cotxes, amb nines, amb sorra, amb fustes i amb tot. I tot això formarà part d'aquest futur adult. Aquesta etiqueta de coeducació pot canviar la forma de ser i de relacionar-se dels que ara són infants petits. Esperem que l'endemà siguin millors persones, no? I absolutament, si no, no tindria cap sentit fer-ho. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.